Bon dia. Avui les tempestes, les més importants, s'han format dins la mar. No han tocat terra, com a mínim aquestes que són més assecables, més importants. Però la situació, la veritat, és que no és de fiar. Perquè tant avui com aquestes pròximes jornades pot ser demà no tant, però en general encara continuarem sota els efectes d'aquest embossament d'aire fred a les capes mitges i altes de l'atmosfera, que no té reflex en superfície, que avui en dia li diuen dana, antigament li deien gota freda, i d'avui, demà, passat demà, segurament també fins dissabte a migdia pràcticament, seguirem amb els seus efectes. I mentre això passi, no podem baixar la guàrdia perquè el temps no és de fiar, encara que se vegin moltes clarianes, i les veurem aquests pròxims dies. Avui de matí, imatges espectaculars, la costa nord de Mallorca, municipi de Pollença. La situació marítima no era tan complicada com ahir, amb ones de 2 a 4 metres, però encara quedava una miqueta de ressaca d'aquest vent de component nord que hi va entrar, avui ja no era tan clar. Aquestes pròximes jornades el vent de component nord ja serà història i donaran pas a una nova situació. Ahir, durant el moment de l'arribada d'aquesta dana, la veritat és que les tempestes varen complicar un poquet el panorama. Avui, ja amb aquesta depressió ben centrada, el panorama és diferent. Les tempestes més destacables, com dèiem en començar, gravades per les vostres càmeres a dins la mar. Així se veuen aquestes cortines de precipitació amb aquest arc de Sant Martí fantàstic, preciós, doble per cert, amb aquesta capa negra enmig dels dos arcs, el principal i el secundari. Se'n diu la banda negra d'Alexander i és un efecte òptic també preciós. Per cert, que les tempestes eren destacables i eren ben intenses, fins i tot en la formació de fiblons a dins la mar que se'n diuen mànegues marines. Se diferencien dels terrestres amb aquesta terminologia. La veritat és que donen un pot de fe i un pot de testimoni d'allò que han estat aquestes tempestes que, per sort, podríem dir que, en certa manera, han quedat a dins la mar. Precipitacions abundants i també qualque sorpresa com aquesta. Així se veu millor, des de fora de la barca. El remolí del cap de fibló, del fibló sencer, d'aquesta màniga marina a damunt l'aigua, i l'embut que penja des de la base del nígol de tempestes. Espectaculars, aquestes imatges. I les tempestes a damunt la terra se veuen d'una altra manera. La veritat és que les intensitats de precipitacions no són gens menys preables, molt semblants a les d'ahir. Per exemple, Maria de la Salut, Montblanc, concretament. Doncs són aquestes imatges, han fet 32 litres per metre quadrat en molt poca estona. Intensitat torrencial de precipitació. I de la pluja d'avui a les conseqüències d'ahir. A Vila i entorn de Vila i a d'altres punts d'Eivissa les tempestes van ser destacables i fins i tot hi va haver registres de 40 a 50 litres per metre quadrat o fins i tot 60, com en el cas de l'aeroport, i registrats molt d'ells en molt poca estona, en manco d'una hora, molt de registres. En definitiva, tempestes destacables, les d'avui, les d'ahir i les que probablement tinguem també aquestes pròximes jornades. Repassant de quina manera ha plogut avui i de quina manera pensant que pot ploure avui cap vespre. Primer hi ha hagut algunes petites precipitacions cap a Eivissa, aquella tempesta que passava cap al nord de Menorca, algunes precipitacions a Mallorca, i ara mateix hi ha aquest braç de nígols que sembla molt curiós i és una de les coses més característiques que tenen aquests embossaments d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera. S'organitzen en forma de bandes, amb una espècie d'espirals de nígols que deixen precipitacions. I al centre, entorn del centre, aquí on hi ha el nucli de la baixa, no se'n formen de nígols, els que se formen tenen tendència a durar poc. Aquesta és una de les espirals que envolta l'àrea de la baixa pressió i que sembla que boira baixa podria afectar amb especial el nord d'Eivissa. Encara no ha acabat de passar, sense descartar que se formin, com se veuen aquí, petites taquetes a l'interior i en el migjorn de Mallorca. Repassant també les quantitats de precipitació, avui no feim un mapa general, perquè com que no ha plogut a tot arreu, no ho destacarem a tot arreu, però aquí tenim les més destacables fins ara, 43 a Lluc, a Maria de Salut, aquests 32 litres que abans comentàvem, al port de Solla 26, però allò que tenen aquestes tempestes, a Solla mateix només 14 litres per metre quadrat a Sa Vinyassa. Sant Antoni de Portmany, 2 litres per metre quadrat, en el Jondal, a Eivissa, 6 litres per metre quadrat,
i ara hi plou, sobretot cap en el nord, se superaran aquestes quantitats. Ciutadella, 2 litres per metre quadrat, ha plogut poquet avui en el cas de Menorca. Han rebut molt de vídeos, ja les heu pogut comprovar, però també moltes fotografies, la posta de sol d'ahir cap vespre. La veritat és que el cel és espectacular aquestes darreres jornades. Els amants tant de la fotografia com els de la meteorologia de ben segur que passen gust aquests dies de mirar el cel perquè és realment fotogènic. Hi ha núvols de tota classe. Aquí, per exemple, tenim aquests de minissafull, aquests cumulonimbus o cúmulos congestus, en alguns casos també, estratificats, núvols en creu, que de vegades se coneixen així. I després estones de cel pràcticament destapat, fixeu-vos, des de Calamandia, i en canvi, no sempre mirant a la mà, tenim el cel destapat. Quina cortina de precipitació avui de matí des de Can Picafort. Aquesta altra imatge, per exemple, amb aquestes torres que tenien ganes de créixer des de diversos llocs. La veritat és que avui és un dia de temps, podríem dir que complicat, perquè estona et surt el sol, estona et s'atapa, apareixen aquests núvols en forma de torre i acaben per descarregar part o banda. Imatge espectacular, també, de l'interior de Mallorca, el Gaida. De fet, ha plovisquejat a punts de l'interior, això sí, no tant com a punts de la Serra Tramuntana. Ja amb un ambient un poc més carregat, més gris, abans de l'arribada de les plogudes, cap a Pollença, on han deixat 10 litres per metre quadrat. També ha plogut a Campanet avui de matí, amb aquesta art de Sant Martí. Núvols de clariana sempre són sinònim d'art de Sant Martí. Imatge fantàstica també d'Escopinar, a Formentera, imatge de Sa Coma en el llevant de Mallorca. I per acabar, dues coses que són fruita del temps, les tempestes a dins la mar a primera hora i els lliris de mar a la costa, que per cert ja s'acaba també la temporada d'aquest tipus de flor. Ara mateix ja s'han obert bastantes clarianes i podríem dir que sobretot cap en el nord de les illes tindrem una treva que pot durar una sèrie d'hores. Segurament a molt de punts tant de Mallorca, del nord com de Menorca, no hi tornarà a ploure. Ara mateix a la Mola també ja s'han obert bastantes clarianes, però aquí a les Pitiuses la veritat és que el temps és de poc fiar. 22 graus ara mateix amb un 71% d'humitat, bufa vent de component nord. Un altre punt de contacte, anem més en el nord, per veure moltes clarianes, la badia de Pollença amb 26 graus. Fa una setmana, tal dia com avui, en tenien 37, per tant hi ha bastanta diferència. De la badia de Pollença també destacam aquells núvols en forma de torre que tenen intenció de créixer. Segurament ho faran, però més a punts de l'interior de Mallorca que no aquí cap en el nord. Un altre punt de contacte, que la torre s'ha estirat pràcticament per complet, encara queden núvols a dins la mà. Sembla que no ha de ploure aquestes pròximes hores a Menorca. Si ho fa, serien coses molt puntuals. 26 graus també amb un 46% d'humitat. En definitiva, acabarem el repàs a una banda on sí que veurem núvols. És la càmera de Palma, pot ser en qualque petita cortina de precipitació, en qualsevol ambient, en qualsevol cas, ambient ben carregat. 26 graus ara mateix a la zona de Can Pastilla, amb un 55% d'humitat. Avui no ha entrat l'embat i si ho ha fet, ho ha fet de manera molt discreta, molt puntual. L'embossament d'aire fred de les capes mitges i altes de l'atmosfera és el responsable de les tempestes d'ahir i d'allò que tindrem avui. A la seva part d'atac, que així li diuen, és quan se formen les tempestes més destacables. Per tant, en el seu trajecte de desplaçament, que és allò que teníem ahir. Avui ja tenim la depressió centrada, amb aquestes espirals de núvols tan característiques de les depressions en capes altes, i ara mateix amb aquest braç de núvols que toca la Serra de Tramuntana i sobretot el nord d'Eivissa. Aquestes pròximes hores serien aquests els sectors on més probables són les precipitacions, sense descartar qualque precipitació a l'interior de Mallorca també. Menor possibilitat cap a Menorca. I la veritat, en superfície anticicló. Per tant, la veritat és que hi ha poca cosa a destacar d'un mapa de superfície en el qual no se pot veure molt bé quin temps farà, sense recórrer en aquest embossament d'aire fred que a uns 5.500 metres d'altura presenta entorn de Balears un centre d'uns 12-13 graus negatius. És el responsable final de la formació dels núvols. També s'ha de dir que l'anticicló ajuda perquè crea un passadís de component est, per tant, bastant humit, que sempre fa que les capes baixes, l'humitat, sigui un factor a tenir en compte. Però el responsable final és senzillament aquest petit embossament d'aire fred que s'ha despenjat des del nord d'Europa. A curt termini, mentre aquest embossament encara sigui present en altres, hem de preveure per avui cap vespre un cel molt variable amb possibilitat d'algunes precipitacions en els indrets abans comentat, més difícils cap en el nord i més probables en el sector de les Pitiuses, en especial cap a Eivissa. Aquí sí que podria haver qualque tempesta destacable avui cap vespre. Demà seria un dia, podríem dir que més tranquil que el d'avui, o això apunten els mapes, però sense fer net del tot. Tranquil·litat sempre entre cometes, moltes estones de sol, creixement de núvols i de manera puntual qualque ruixada.
a punts de Menorca. Aquests ruixats segurament són més probables, si a qualque banda de Balears ho són, més probables, és a l'interior de Mallorca o a punts del nord demà. Pensant que serien fent molt puntuals, molt locals. Serà un dia, en general, de treva, en comparació, sobretot, en el d'ahir i en el d'avui. Potser hi hagi aquesta petita diferència. També qualque ruixat esporàdic residual demà a punts d'interior, sobretot d'Eivissa i temperatura. En general, a Balears, sense canvis. La situació marítima, havien comentat que s'acabava el passeig de vent de component nord, amb aquesta baixa centrada. Hi ha un cert passeig de component a llevantat que s'acaba, entrarà una miqueta de nord demà de matí, però en general el vent té tendència a girar amb aquesta direcció, en sentit contrari de les agulles de rellotge, intuint una petita àrea de baixes pressions que tindrà ganes de formar-se i que podria afectar-nos entre dijous i divendres. És una petita inflexió en les isobares, no es tracta d'una gran borrasca, però la combinació d'aquests dos factors, d'aquesta àrea en superfície que té ganes de formar-se, més l'aire fred que quedarà amb altura, ens fa pensar que sobretot dijous cap vespre i divendres de matí les precipitacions se podrien reactivar, sobretot a Menorca i en el nord de Mallorca. En aquests dos sectors, atenció, perquè podria ploure en ganes, ho anirem confirmant en properes informacions, però ja tenim qualque cosa que va de seguir. Seria la traca final de la dana, perquè a partir de dissabte s'obririen ja moltes més clarianes i probablement també pugin un pol les temperatures sense arribar a fer calor, perquè això ja ho diguérem ahir, aquesta setmana sembla que no serà càlida, molt manco. En definitiva, temps mogut encara per aquestes pròximes hores i per aquestes pròximes jornades. Que vagi bé, que vau de passar un bon hora baixa.